Bé, estem així a Xavi Tamarit, el nou entrenador del València Club Femenino. Com ha viscut la pretemporada? Era el primer partit, per lo tant nosaltres estem en un procés d'adaptació a una forma de xoc, i el que mos interessava realment era veure que l'equip estava adquirint el que nosaltres volem, tant des del punt de vista tàctic, fisiològic, des de tots els punts de vista. Jo crec que la primera part, nosaltres, per les condicions, moltes jugadores fora de la posició, moltes jugadores del filial, ens ha costat més treure el valor des darrere, però amb els canvis l'equip s'ha vist molt reforçat, i la segona part s'ha vist el que va buscar el València, clar, sempre amb una setmana de treball, que és ser l'amo del valor i intentar ser nosaltres qui marquem el ritme del partit i durar l'altre equip on nosaltres volem. La calor ha sigut sufocant, la calor sufocant, tant el Levante com nosaltres teníem moltes baixes, i això, els últims 10 minuts crec que s'ha vist reflectit en el xoc, tant per elles com per nosaltres. Bé, Xavi, pues enhorabona per acompanyar el partit, que tinguis una sort en el València i continuarem parlant i ara treballant. Moltes gràcies, i moltes gràcies per el suport.